El proper 27 de febrer es celebra el 20è aniversari de la Nova Jazz Cava i comença el compte enrere per la celebració del 33è Festival de Jazz de la nostra ciutat. És per això que avui hem convidat Valentí Grau, una de les figures més cabdals del jazz a nivell nacional i internacional i també un dels impulsors del festival. Tenim tot a punt? Sí. Comencem. Som-hi. Doncs és el moment de saludar el nostre convidat, com dèiem, impulsor, vinculat en el món del jazz. El jazz i ell són una sola figura. Valentí Grau, què tal? Benvingut a Letra 3. Molt bé. Moltes gràcies. Bona nit, bona tarda. Bon dia. Aquí tenim tots els colors. Parlant de colors, has escollit un color, el lila, aquest violeta trencat. Per què? El lila té una incidència, ja que el lila... Justament la primera cava que vam fer, que era, sí, vam fer al carrer Sant Quirze, ens vam inspirar amb el color aquest. I penses, doncs, tant les portes d'entrada, com hi havia unes columnes de pedra, o bé la volta catalana, sí, sí, sí. I vam posar, ens vam pintar amb aquest color lila. I per què? Perquè agrada? El color ens va agradar el color. I per això el color que ens va inspirar a tots i vam decidir que el color doncs era el color. Amb el color lila tenim un objecte, tres fotografies que ens has portat, que són, jo crec, històriques. Mm. Què hi veiem, què hi trobem i què vol dir aquestes fotografies? Jo he triat, l'altre cop vol dir que portés alguna cosa, i m'he inspirat, i després de moltes coses que tinc, potser m'ha semblat que això és el més adient. Què tinc d'especificar cada una, més o menys? Pels espectadors, això és una meravella. Ja, la primera, que la veiem allà... La gran, aquesta en blanc i negre, és una foto dels anys 70, de la dècada dels 70, i que aquí doncs tenim el Valentí Grau, que està aquí... El de la barba de cantó. Era l'època més quipi meva. I al costat d'aquí hi ha una gran figura del jazz, que va ser del jazz, que va tocar moltíssim a Terrassa, i principalment a la Nova Jazz Cava, que era el gran organista Lou Bennett. Lou Bennett, que va ser famosíssim. I tant. Va ser, totes aquelles nits tan maques del Nadal, el fi d'any, que tocava amb el Tete Montoliu, vull dir que va ser una època fantàstica. Per tant, la primera amb Lou Bennett, la segona gran, que ja és de color, en qui més recent? Aquesta ja no és d'arqueologia. Aquesta podem dir que no fa ni un any. Això és un reconeixement que em van fer a mi, juntament al senyor de l'esquerra, jo estic al mig, si no algú no em coneix, el que mira, sí. Valentí, doncs, perquè vaig canviant de fisonomia, les dues van fer un lío, l'audiència. El de l'esquerra és un famós periodista de ràdio, 3, de Madrid, i que fa uns 50 anys que fa un programa de jazz, els diumenges del migdia, a les dues, i que també li van poder fer un reconeixement a ell i a mi. Aquest senyor del mig és un senyor de les Isles Verges, que es diu Rogers, que tocava el piano i cantava, i que a més de retruc me'l vaig contratar, me'l vaig emportar a Terrassa. Vas aprofitar la vinentesa? La vinentesa, vaig aprofitar i vaig portar a Terrassa, al cap d'uns mesos. I el senyor de la dreta és el que vam dir, el gerent i amo de la cava de jazz molt maca, jo us invito a tots aquí aneu, la cava de jazz diu Mercedes, i és dedicat a la germana del Mario Rossi, que és morta, pobreta, que era gran pianista, i li van dedicar el nom d'aquest club que es diu Mercedes. Es deia Mercè Rossi. Però anem a la València. Anem a la de baix, per això. La de baix, al tanto. Enfoqueu-la bé, sisplau, aquesta foto. Perquè... És una foto que la tinc guardada amb pany i forrellac. I aquesta representa que, si aneu mirant, jo ja estic allà a l'esquerra, també, una mica amb la identitat de l'època primera. L'esquerra, amb barba. Amb barba, dues amigues, i després aquí ve el senyor del mig, que està molt fosc perquè és negre, evidentment, i és el famosíssim Miles Davis. És a dir, aquesta fotografia hi tenim el Miles Davis. Miles Davis, vull dir que és una foto, perquè aquí vam aprofitar un moment donat que ell va tocar a Barcelona, al Palau de la Música, el vam agafar, el vam portar, i després això era el que era el Trastos de Gràcia, que ara ja és tancat, i després vam anar a fer una mica de ressupor. Després allà hi havia el Poli Pondesa, que va ser un altre músic representatiu de Terrassa, i després d'aquí, també això que vam dir que és un titular,
Aquest senyor amb ulleres, amb barba blanca, sí. Aquest senyor se'n va anar ara fa exactament un mes, es diu Carlos Abellone, gran trompetista, gran grafista i gran dibuixant. Ell era el dibuixant que veia totes les fisionomies, les caricatures polítiques i de música de l'avantguàrdia. I aquest senyor va ser molt important doncs, tota una època a Terrassa. Ja li farem un homenatge, que sí que vam titular avui, el març dia 8, sí. A la nit, a les 10 i mitja, a la Nova Jascava, gratuïtament, podem invitar a tothom que vulgui vindre. A més, doncs, hi haurà uns 20 músics tocant amb una jam session fenomenal dedicada a ell. Per tant, titular, notícia, omplim les agendes als nostres espectadors. I ara sí, perquè si només amb l'objecte sí, hem tardat 6 minuts, hi ha història, comencem ja amb l'entrevista, sí, perquè també n'hi ha d'altres. Valentí, tenim just 18 minuts que ens hi ha. Ens agradaria també al final si poguéssim parlar una mica de la teva faceta de llibreter que vas deixar darrere. Si però ara sí que comencem una mica aprofundint el tema. Estem anys 50, més o menys. D'on et ve aquesta inspiració del jazz, que qui no es feia jazz? Com et va arribar aquesta passió pel jazz per la ràdio? Com... No, la inspiració a mi em va vindre doncs, ràpidament pels musicals. Jo ja sempre ja m'havia agradat doncs, els musicals que es veien de l'època, Fred Astaire, de tota la gent, Gene Kelly, musicals, que hi havia música ben bé de jazz, però la música ja començava a entrar. I per això vaig començar a sentir alguna cosa de jazz, evidentment, Louis Armstrong, Ella Fitzgerald, els músics més clàssics. I després va anar ràpidament, que jo tot feia la funció que veien tots jovenets, córrer pels carrers, jugar, i després ja fas una mica més gran, passes ja una mica, bueno, gran, 17 anys, sí. I després va ser com vaig conèixer amb el Josep Maria Parràs. I ara m'amics ell em va dir, escolta, què fas tota la vida? Doncs mira, el dissabte a la nit escoltem, anem a un lloc més de les arts, que escoltem jazz, ah, això del jazz està molt bé, però no estic encara introduït, vine un dissabte a la nit. Vaig arribar un dissabte a la nit allà, tots els que érem allà amics, vaig escoltar allò i vaig quedar clavat. Sí. Clavat d'allà, mira, d'allà Andura. Recordes encara la... Me'n recordo exactament el disco que m'han posat, que era un disco d'un baixista molt important, que deia Cels Mingus, i el títol era Pica Cantropos Eretus. Ah. Això era el nom del disc. I a partir d'aquell dissabte a la nit... A partir d'allà vaig començar a anar allà i ja va entrar un moment que Josep Maria Ferraz se'n va anar al servei, a la Bili, i jo vaig quedar allà i ell ja portava la vocalia de jazz, i va dir, home, ja que jo me'n vaig, pots quedar-te tu, bueno, però jo què, bueno, per organitzar. I jo vaig quedar amb jo allà i vaig començar ja al nivell del que he fet fins ara, que era organitzar concerts i promoure tot el que és la divulgació del jazz, bàsicament organitzar concerts. Vaja, com va... Estàvem dintre juntes musicals. Després ens vam funcionar, a mi de les arts vam fer tota una entitat, que és la que hi ha ara. I va arribar el Ferràs a l'Emili i s'ho va trobar tot una mica revolucionat, no? Bastant. Bastant, perquè jo em vaig arriesgar a fer un concert l'any 64. Aquí era una neta molt bona, el passi que dura una mica, això. Bueno, va, fer-me ràpida, però... El any 64 ja doncs, vaig voler muntar un concert important, que era un topetit de David Coleman, i bueno, me'n recordo doncs, que vaig muntar el casí del comerç, hi ha un concert una mica més gran, pressupost, i els vegades va dir, no, hi ha un caler, Valentí. Diu, bueno, ja veiem que em sortirà. Organitzo el concert i un dia abans em ve un senyor de l'Ajuntament, no diré noms avui, i em diu, oye, Grau, esto de ese concierto no lo puedes hacer. I dic, com no puedes hacer este concierto? No, este, el governador civil ha dado unos órdenes que esto prohibido todo acto cultural i que, no, digo, si este jazz... Digo, bueno, mira, i jo li dije, mira, ¿sabes qué? Yo lo voy a hacer. Claro. Pues, claro, imagina tu, l'Ajuntament. I el tio, com que em va veure, era client de la llibreria, venia a comprar, va dir, bueno, hacemos una cosa, mañana vienes a l'Ajuntamiento y iremos al Gobierno Civil de Barcelona. Va, jo, espantat. I sí, va, vam pujar allà, jo em llogava un taxi amb un d'allà, i cap a Barcelona. Arribo allà al Govern Civil, espantats. Oh, clar. I a cap d'una hora, sentats ja, surt un... I dic, a veure, muchacho, a veure, què passa? Ese señor que dice que organizó un concierto, digo, sí, y digo, mira, dice, que es de jazz, y dice, ah, de clásico, digo, sí, ah, pues no hay problema. Bueno, això venia perquè aquí van venir els Beatles. Sí. Ah, i l'any que van venir els Beatles hi va haver, doncs, moviment social, polític, i els allà van dir, ui, això no interessa. Ah. I va ser quan van començar a prohibir tot tipus d'actes musicals i culturals. L'any 64, i aquí el Ferràs estava a Ceuta. M'entrarà de res. Jo, quan vaig arribar a Ginet, la que m'hi he trobat jo, eh?
però del 62 al 71 aproximadament, que és quan vas impulsar, òbviament, aquesta passió pel jazz a la ciutat. Fèieu concerts matinals, que abans es feien molt les feien matinals. Feien matinals, això de la nit no, feien matinals. Matinals. I recordo que nosaltres doncs, també anàvem a dormir una mica d'ara, el dissabte a la nit, perquè, bueno, anem a dormir a la tarda, demà tenim matinal. Doncs que els músics que venien, tots venien amb ressaca. Clar. Els músics que venien, clar, perquè quedàvem a les 11 a vist a les arts. Sí, sí. Clar, i el concert començàvem a les 12. Però eren concerts fantàstics, eh? I d'aquestes matinals com va sorgir la idea de fer una cava? Perquè, esclar, que deia, no? Matinal. Aquí tot ve, doncs, que nosaltres, llavors, esclar, ens inspiràvem bastant amb la cosa de les caves de jazz que vivien per Europa. Hi havia totes les caves que hi havia a París, hi havia al nord d'Europa. I després, doncs, ens inspiràvem, doncs, que, clar, les caves de jazz eren molt més... És més atentiu des del públic més de davant, quedava més directe i més espontani. I després, doncs, ens vam inspirar, doncs, que el jazz tinguessin cava. I de l'època socialista, sí, a París, que hi havia tot allò del Boris Vian, que era gran, també, gran escriptor i gran trompetista de jazz, Cort Arthur, que ara celebrem 30 anys de la mort del Cort Arthur. I, bueno, doncs, això ens va inspirar a fer una cava. I a partir d'aquí va ser buscar sòtanos. Buscar sòtanos? Buscar tots els col·lectius que eren buscar sòtanos. I va buscar totes sòtanos per Terrassa, per tot Terrassa. I després d'aquí vam començar primer amb els sòtres de Cal Ferràs, sí, a la botiga, sí, però clar, que no era un lloc que hi havia poca gent, perquè vam començar, doncs, a fer els primers jazz comentaris, buscàvem un tema de jazz, Coltrane, Armstrong, Duke Ellington, i després allà venia una, explicàvem, posàvem discos, fèiem teòrica filosòfica, parlàvem de política, clar, sempre parlàvem de tot allà. Oh, clar. I llavors allà, doncs, allà va començar i a fer un nucli de gent de fora de Terrassa, músics de fora, aficionats, i aquí doncs van gent que diu, home, ara és que hem de buscar fer una cava més gran. I per això, per això, quan vam veure la Sant Quirze, sí, perquè allà un dels que, propietaris, que era el gendre, venia també, era del col·lectiu nostre, venia també com a... Va dir, home, jo a casa tinc un sòtanos. Ah, doncs venim a mirar. I cap allà. Vam anar a mirar i vam dir, ostres, això és perfecte. I allà es va instal·lar. Allà vam fer tot, cuidar, amb esperit voluntarista total, eh? Vull dir, allà no hi va haver allò de res, ni subvencions, ni res, tot. El que passa és que hi havia un moment que estàvem ja apurats i vaig dir, he de començar això, hem d'inaugurar, no podíem acabar, i després hi va haver un cop de sort, va venir un senyor, tampoc diré el nom avui, un senyor que tenia molt caragallí, aquest senyor un dia va vindre a la llibreria i va dir, Valentí, té, i em va dar un sobre, i va donar un sobre i, ostres, i com que jo el coneixia, que era un senyor molt generós, dic, escolti, va dir, Valentí, d'informació i turisme. I jo vaig dir, ostres, i turisme, bueno. Trec el sobre, trec el lloc, hi havia un taló de 10.000 pessetes. Uau. Antigues, 10.000 pessetes, sí, sí, a l'any, no, encara no arribava al 71. Oi, ostres, tu vaig arribar, nois, tu. I vam fer l'última, vam poder fer l'última, aquell moment que no s'acaba mai una obra, i vam inaugurar el març del 71. Mm. Aquesta cava va començar a créixer, un públic cada vegada més nombrós. Aquí va haver, aquí diguéssim, clar, són tres moments de la vida. Hi ha els inicis, això que va de més de les arts, sí, hi ha el moment del llançament total, a partir del 71, el llançament total del que és la cava, pel que és el jazz de Terrassa. Clar, que aquí ens veia gent de tot arreu, també potser llavors n'hi havia tants locals, a Terrassa hi havia un pub, Carrer Vinyals, hi havia el cine i el teatre dels amics, sí, sí, no hi havia res més. Mm. Clar, però què passa? La gent venia a la cava, molta gent, i recordo que una vegada vaig fer... Va venir una penya de Cerdanyola i es van apuntar, es van fer 35 socis, això és la vida marcada, encara en conec molts d'ells. Vull dir que venia gent allà, es quedava a la cava, es feien socis. Mm. I després allà va haver un impuls molt fort i això va durar 15 anys. Mm. Va, i això va anar creixent l'any 81, quan decidiu, doncs, fer una... un període estable de, bueno, no era com ara al principi, però fer un festival de jazz. Després d'aquí què passava? Després d'aquí ja van dir, doncs, home, Terrassa té una importància com a jazz, doncs un referent, que falta aquí un festival. I ja sempre defensàvem que, clar, jo havia voltat bastant, eh? Jo ja dels que voltava, anava a Sant Sebastià, als festivals, a tot arreu, i després veia que a tot arreu feien uns festivals que estaven, i eren molt macos, estava molt bé, feien 4 dies o una setmana, i durant l'any no feien res més. I vaig dir, això no és el que ens interessava. Ens interessava, diguem, una continuïtat. Una estabilitat, clar. I després, evidentment, quan vam veure això, vam dir, ara potser és el moment de poder sí que podíem plantejar-nos a fer un festival. Després vam posar-me a l'Ajuntament i va ser com vam mandar el primer festival. I per què el febrer o el març, per aquesta època? Perquè el març, sí, perquè sí, té una explicació. Perquè doncs, a Barcelona el fan al novembre. Aviam, els festivals d'hivern, de tardor-hivern,
els fan doncs, normalment a octubre o novembre. Després hi ha els festivals d'estiu, que són els festivals que es fan a Sant Sebastián, Vitòria, que es fan doncs, a l'aire lliure, que és el juny-juliol. Però quins mesos queden? Sí, clar, aquests. Però jo també mirava, també, també, clar, que hi havia de músics de, per contratació, també, que va acabar un mes i no hi ha res. Però era que era el març, era el mes. Deixa'm fer un apunt. Abans d'entrar ja a, la, sí. a parlar de la nova Jazz Caves, clar, ara la programació, i més amb les noves tecnologies, és relativament més àgil. No fàcil, però àgil. Això. Però abans, quan estem parlant d'aquests inicis del festival, què havies d'agafar? La maleta, anar-te'n, fer el contacte bueno, i portar això, el músic? Bé, és que això ja és un llibre. A més, per això ja és un llibre. Un llibre i una entrevista de... No, de una part, una separada. Això no ho farem avui. No, això tampoc toca. Abans diguéssim, doncs, jo recordo que la primera carta, la primera carta que va rebre un músic va ser l'any 60 i pico, una carta d'un músic americà, que la vam dir, ostres, tu, tio, que ets escrit. Clar. Tio, però, i escolta, i els contactes eren tot de parlar amb mares d'aquí de nivell d'espanyols o catalans, i vaig connectar, i vaig connectar la primera persona que vaig connectar l'any 71, va ser una noia, que m'agrada el nom, una senyora, que deia Nicole Leroy, una manager de París, sí. I aquesta va ser la que va començar a donar-nos de músics. Tu. I ja vam ampliar, ja vam, a Holanda em diuen que havia vingut, i ja vam ampliar la cosa. Mm. I després els americans, el Ted Carlin a Los Angeles, i bueno, i tot així a Nova York, i vam anar ampliant. I ara, clar, agafes ara l'internet, ja. Pim, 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 connectes, van surt el músic i tal, es pots connectar, pum. Però llavors era emocionant, eh? I ara cinema de Jazz Cau, sí. Perquè justament ara aquests dies farà aquest 20è aniversari d'aquesta Jazz Cau, un cop tancada la carrer Sant Quirze, sí. Ens anem a l'actual. Aquest format que ja no és, tan sub, no és, bueno, no és gens subterrani, sí. Que és de superfície, això agrada als bueno, nostàlgics aquí del jazz? Ho s'esquiva amb tu molt fort, perquè clar, ara estem acostumats a les caves, a baixar escales. Sí. I ara pujar les escales. I baixar escales, però és que el fumó podies tallar amb un gabinet. Sí, el punt que hi havia allà, llavors, ara que no es pot fumar enlloc, s'havia tallat en gabinet. Però bueno, era una altra forma de... I ara ens vam fer una cava que... Ja hem de dir que estem molt agraïts a l'Ajuntament perquè és una sessió... És la cava aquesta nova, penseu, que és l'única cava que hi ha al món municipal. No hi ha cap més cava del món municipal com la de Guitarrassa. Uh-huh. La cava de jazz, és l'Ajuntament ens la cedeix a nosaltres per uns anys i nosaltres la fem gestionar, és el que hi ha. Ah, l'estètica. Sí. Els hem de trobar una cosa totalment diferent. Clar. Vam entrar allà i vam dir, ostres, tu, està molt bé, doncs era l'època del disseny, fantàstic, però ostres, potser és molt fred, això. Però què ha passat? Què vam fer? Doncs que la vam embrutar. Mm, embrutar vol dir, doncs, que vam dir, bueno, ja, què podem fer? Doncs vam començar a posar pòsteres, això, el bulevard, que és arribar als lavabos, sí. I era una zona que quan vam inaugurar no passava ningú, els lavabos, no, allà darrere. No tenia vida, i vam donar una vida, vull dir que, esclar, aquesta gala vam convertir en un local. Sí. Més de disseny, no tant cava, de cava el que era la cava, però una cava que tenia les seves d'allòs. Uh-huh. Més aquesta cava, al tanto, que és una cosa important, que és, que és que venen els músics americans i totes diuen, tots i tothom diu, carai, en Nova York no hi ha un local com aquest, uh-huh. No hi ha un local com aquest, segur que no hi és. Més jo he anat a Nova York, i altres locals, i evidentment un local com aquest no hi és. Uh-huh. Per tant, local únic. Parlem d'aquest 20è aniversari, però també del 33è Festival de Jazz, que comença també el dia 13 de març fins al dia 30. Sí. És un any difícil? Com es prepara? Bueno, aviam, esclar, és que aviam, aquí estem en un moment difícil del que es toca a tothom i que, evidentment, la cultura és l'últim esgló. Mm-hmm. Sí. L'esgló hi ha tot, la part social, de tot, sanitat, educació... Si arribes a la cultura i dius, bueno, i on som ara? I sobre li posem l'IVA, el 21. I doncs està, pues, la cultura està molt tocada. Bueno, ja, quan parlem de cultura, tocada. Però és que, a més a més, dintre la cultura, la música és l'última... és a sota terra. Enfonsada. La música és l'última. Més de clou que hi ha que la paraula genèrica de cultura. Vull dir, què passa després? Doncs que, esclar, travessem uns 10 anys cap a aquesta part, que, doncs, però molta ajuda que tenim, que sempre hem d'agrair l'Ajuntament, pel que la Generalitat hi ha molt esforç, està difícil, rebem doncs, els suports, els rebem les subvencions al cap d'un temps, costa molt, i és clar, no podem, no tenim, és difícil de programar. Però és que passa, que aquest això em porta una mica de capacitat de concerts, de poder fer uns concerts que vèiem abans, ara potser no estem tan importants, clar, és impossible, perquè l'estructura, què passa l'estructura? L'estructura ja es gasta. Clar. Es gasta, hi ha un d'allòs, té d'allòs, tot això val cèntims. I què vol dir? Doncs
que ara és el que anem, en aquests moments, el que anem actualment al Jazz Terrassa, anem a mirar de recuperar tots aquests anys doncs, que teníem, que el jazz estava dalt de tot, i hem intentat tornar-lo a posar a dalt. Això no vol dir, no vol dir que és una cosa negativa, sinó al contrari, tot l'equip que som, hi ha el màxim d'esforç de poder, doncs, de poder batallar, de ser en aquests moments difícils i poder donar a la ciutat, tant els terrassens com els que venen de fora, donar el que hem sigut sempre, doncs, la identitat del Jazz de Terrassa. Perquè això és importantíssim, que Terrassa, de la gent de Terrassa, doncs dotés molt, moltíssim de la gent de tot arreu de Catalunya, que venen per què? Pel segell Terrassa, segell de Jazz Terrassa, perquè no és el mateix que vaig escoltar un concert, no dir a la població, que sou població, i escoltar el mateix concert a Terrassa. La gent ve a Terrassa perquè hi ha una forma, hi ha un estil diferent. I molta gent prefereixen vindre a Terrassa. Deixa'm fer dues preguntes en una, perquè si no, tu, l'antic, és que tu t'enrotlles molt, eh? Sí. Ja ens agrada. Aviam, una mica seguint això que dius... No, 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 jo parlava de la d'ara, eh? Sí, exacte. Una mica seguint això que dius, aquesta passió pel jazz terrassenc, això es trasllada al llarg de l'any, hi ha una fidelitat real cap al jazz, o simplement és allò un públic passatger que va allà perquè és aquest mes? No, no, hi ha el públic aficionat. El que passa és que ara passa una cosa, que t'he de dir, abans hi havia jazz de Terrassa, hi havia jazz doncs, a Barcelona, hi havia Vilafranca i que no n'hi ha. I ara n'hi ha a totes les poblacions de Catalunya, per tant, de Catalunya, tothom té el seu... Girona té el seu club, té el seu festival, a Vic, tot arreu. Què passa, això? És clar que la gent es queda als seus puestos. No és que estigui massificat, hi ha més activitat a tot arreu. Però què passa? Aquí, doncs, ara tenim el públic que tenim, ens falta tot així, jo sé, faig una crida que els terrassens han de contribuir més i anar més a la jazzcava, perquè això és important per nosaltres, i que el que us donem jo crec que és important, i el que ve de nou segur que els agradarà i tornarà a vindre. I això vol dir doncs, que és clar que tenim molta gent de la gent de fora de Terrassa, que també venen doncs, a escoltar els concerts de Tomàs Estable i de festival. I això a l'hora d'aprendre música i jazz, a Terrassa hi ha més gent que interessada en aprendre aquest tipus de música? O... Sí, perquè hi ha les escoles, està a les escoles, ara és molt tot el dia, a Terrassa i fora de Terrassa. Aquí hi ha l'aula de música, hi ha el conservatori, fan big bands, que ara justament el festival fem, tots aquests nanos joves que pugen, els hem de fer tocar. No, hi ha una pila de gent que estudia... I que hi hagi tantes acadèmies és bo, o surten massa acadèmics, i perquè aquest esprit... Bueno, això deien abans hi ha una famosa frase que es deia, això a la Berkeley els fa com a xurros. És una frase feta, eh? Però és que passava, doncs clar, molta gent anava a les escoles a prendre això, el buc, vinga, vam tocar, o bé, sortien, però va, ja vull anar a tocar perquè ja sé d'acabar. Clar, es falta la filosofia, que amb el jazz i la filosofia, sempre els explicava a la gent jovenets que venen, que ja ho saben, que és anar a aprendre, anar a Nova York, trepitjar a Nova York, passar gana. I no és que tinguis de sofrir tampoc, però vull dir, necessites doncs, conèixer una mica la vida. I conèixer la vida és més la forma d'expressar-se és diferent. I això faltava molts alumnes. I a més a més que hi ha molta improvisació. Per menjar és improvisació. I lligat, la pregunta que dius tu, lligada, que és clar, evidentment ara hi ha moltes escoles, surten molts músics i potser sí que evidentment falten locals. Falten locals i que les institucions tiren de poder donar concerts als ajuntaments, no n'hi ha prou, bé, clubs n'hi ha pocs de clubs. Ens queden, dos minuts, tot i que parlaríem d'aquestes minories majoritàries que també hem explicat, parlaríem més de les teves passions, però la llibreria, que és el que dèiem i apuntàvem al principi. Home. La llibreria Grau, és un referent, tot i no ser-hi. Ho trobes a faltar? Total, home, sí, hi ha una nostàlgia, perquè van ser uns anys molt, molt, molt forts, molt emotius, molt... I el que t'ho deia abans, fora de l'entrevista, que una de les coses que estic més a la vida, a part dels amics, del jazz dels amics, és evident la meva clientela, que jo també he tingut a la llibreria, i aquests encara me'ls trobo cada dia, jo quan surto a voltar per Terrassa, vaig a fer gestions, em trobo aquell noi, diu, hòstia, Grau, la llibreria, tantes hores allà que es passaven, perquè clar, la gent venia allà, molta gent deia, és que jo vinc, sempre que vinc, senyor Grau, dic, no sé... Olorar llibres, durien venir, no? Hòstia, molt bé, de veritat. Colorar els llibres, tu. I aquella moto que va sortir, també? Però la moto, que he estat a punt de portar-ho avui, la foto aquella. La foto? La meva dona no me l'ha portat. Diu, no. Això fa ser molt gran. Però aquella moto quant temps va estar enterrada allà? Aquella moto va estar enterrada, jo vaig anar a l'Emili,
El 64... I no la vas reclamar mai? El 64 vaig tornar a l'Emili amb permís i tenia la moto. I la meva germana em va dir, ui, el teu pare estava fins als nassos de la moto, la pujarà dalt al tercer pis. La vam pujar allà. I jo li van rescatar a cap dels anys, un dia que... Va rescatar la ràpida, perquè va rescatar perquè un dia la gent passava per davant de la llibreria i hi havia uns nens que deien amb el nen, escolta, pare, aquí hi ha un... Sí, aquí hi ha un noi que té una moto enterrada en llibres. Jo anava a sentir la canteria aquesta i un dia vaig dir, saps què faré? Un dia vaig dir, la baixo. I la vaig baixar i la vaig fer un muntatge. Oh, i tant, tots ens en recordem d'aquest muntatge. Ja, l'aparador, sí senyor. Arribem al final, ens queden molts minuts, però va. Hem de dir als nostres oients que et podrem veure en una conferència sota el títol El jazz a Terrassa, per què no a Noruega, és a dir, per què? Perquè aquí, una conferència dins del Festival de Jazz, sí, el dia 19, al mig de les arts. Molt bé, Valentí, doncs moltes gràcies per parlar de jazz, no hem tingut temps de gaire res, perquè he sempre volgut parlar molt més de la llibreria, de moltes coses, però bueno, ja una altra vegada ja et convidarem i en seguirem parlant. Quan vulgueu, i m'ho he agraït per la vostra simpatia i la vostra professionalitat. Molt bé, doncs que vagi bé aquest festival. Compartir aquests minuts i ho deixem aquí. Ja saben els nostres espectadors que ens podeu seguir a través del Facebook, del Twitter, també per enviar-nos les vostres suggerències a través del correu electrònic. Sigui com sigui, ho deixem aquí. Tornem la setmana vinent amb un nou convidat. Sempre. Vinga, bona setmana.